coses diverses, que arribaria a les persones per coses diverses. Perquè era universal i perquè parlava no només de la vida a Corea, sinó de tot. Us llegiré només dos o tres poemes, perquè els que seran interessants seran els que us llegiran els vostres companys, que us llegiran també en coreà. Jo llegiré alguns per il·lustrar d'alguna manera això que acabo de dir. Perquè de fet el primer poema que ens va fer pensar a traduir aquest poeta és el poema d'un vell, que es va semblar molt original. És un poema curiós, perquè moltes vegades es fan poemes a la joventut, però la bellesa sembla que quedi una mica abandonada. No? I ens va semblar molt curiós també el punt de vista. Ja ho veureu, és un punt de vista molt tècnic. Diu així, poema d'un vell, el dedica a la seva dona. El dedica a la seva dona. Diu, ja tinc més de 80 anys. Tallaré les ungles de les mans i dels peus de la meva dona velleta, gastades per la duresa de ser dona de poeta. Em consolaré i em consolaré amb la lluna nova que surt de sota les ungles de la meva dona, com la que vaig pintar en un dels meus poemes. Poemes que ens ha semblat